El melanoma és un tipus de càncer de pell que, malgrat no ser dels més freqüents, és un dels més agressius perquè es reprodueix ràpidament en forma de metàstasi. A l'estat espanyol s'estima que l'any passat es van registrar 16 casos per cada 100.000 habitants. Això són prop de 6.180 diagnòstics anuals, amb més incidència entre dones que homes. Si tenim sospites d'alguna taca estranya a la pell, la Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica ens recomana tenir present la regla d'ABCDE. El melanoma, ja ho veuen, és asimètric, no té una forma definida. Les vores, o els bordes en aquest cas en castellà, són irregulars i amb puntets. El color tampoc és homogeni, sinó que té diferents tonalitats. El D de diàmetre supera els 6 mil·límetres i la taca en general canvia d'aspecte amb el pas del temps. Evoluciona. Davant qualsevol coincidència amb aquestes indicacions, és recomanable visitar el dermatòleg immediatament. Si no, Joan Ballart, abans de tot això, cal sobretot protegir-nos bé del sol, perquè la principal causa d'aquesta patologia és l'exposició a la radiació ultraviolada dels seus rajos. Exactament, avui coneixerem tots els detalls que hem de tenir en compte a l'hora de comprar una crema solar. Abans però dic que avui és el Dia Mundial contra el Melanoma, aquesta tipologia de càncer de pell. Aproximadament el Joan 23 cada any detecta entre 15 i 20 casos, la majoria dels quals es tracten aquí mateix a Tarragona, però alguns s'han d'acabar derivant a l'Hospital Clínic. Es tracta d'una tipologia de càncer de pell amb el qual s'ha avançat molt, tant pel que fa al tractament com també al diagnòstic. Així ho explicava el cap de dermatologia del Joan 23, Miquel Just. Igual que he dit que augmentava la incidència en els darrers anys, també la supervivència és una dada que també va en augment. Sobretot és perquè es fa un diagnòstic més precoç. Com he dit, si s'agafa amb etapes molt incipients del melanoma, podríem dir, mai es pot dir 100%, però podríem dir bàsicament ho podem curar, o llavors la taxa de curació és molt alta, i també perquè s'ha desenvolupat molt els diferents tipus de tractament. Ara ja hi ha teràpies gèniques dirigides, hi ha immunoteràpia, i també alguns quimioteràpics, doncs, que fan que, sobretot amb alguns tipus de melanoma, segons les característiques que tenen, doncs, el pronòstic, no sigui, amb melanomes avançats, no sigui un pronòstic tan dolent com era abans. Nosaltres, com us dèiem, hem vingut a una farmàcia d'aquí de Tarragona per conèixer tots els detalls que hem de tenir en compte a l'hora de comprar un protector solar. Per això volem parlar amb l'Amàlia, que és una experta, podríem dir, en aquest tema. Abans, però, hem de distingir entre els rajos ultraviolats A i B. Per què és tan important aquesta diferència? Mira, sí, vamos a centrarnos entre los rayos que emite el sol, vamos a centrarnos en los rayos ultravioletas A y en los rayos ultravioletas B. ¿Por qué? Vamos a diferenciarlos. Los rayos ultravioletas B son los que nos llegan a la primera capa de la piel y son los que nos producen las quemaduras. Y a largo plazo también puede producirnos el cáncer de piel. Los rayos ultravioletas A llegan a la segunda capa de la piel, llegan a la dermis. A largo plazo, bueno, a corto plazo, estos son los que nos producirán las intolerancias solares, son las que nos producirán las manchas, las arrugas, el envejecimiento cutáneo, pero a largo plazo, o no tan largo plazo, nos producirán el melanoma, que es el cáncer de piel. Sabent això, Amàlia, quan tenim un paquet de crema solar al davant, totes aquestes xifres, tots aquests missatges que surten aquí, què ens volen dir exactament? Això, per exemple, tenim aquest d'aquí, que en surt 50 plus, tot això com ho hem d'interpretar? Vale, insistimos, tenemos que protegernos frente a los rayos ultravioletas A y frente a los rayos ultravioletas B. ¿Cómo lo vamos a ver en nuestro envase de fotoprotector? Pues mirad, el número más grande es el número que nos indica la protección que tenemos frente al rayo ultravioleta B, o sea, frente a la quemadura. Y en pequeñito, en un círculo, pone UVA. Esto nos indica que este fotoprotector nos está protegiendo también frente a los rayos ultravioletas A, o sea, frente al envejecimiento, las manchas, las intolerancias y el cáncer de piel, el melanoma. Sabent això, Amàlia, tu, per exemple, a l'hora de... Si et ve un client, per exemple, jo vinc aquí a la farmàcia a comprar una crema, tu com em veus la pell? Quin tipus de crema em recomanaries més aviat? A ver, nosotros cuando nos llega un cliente a buscar un fotoprotector, lo primero que miramos es
como es su tipo de piel. Pensar que pieles más oscuras, esa piel tiene más melanina, que es el protector natural, y necesita menos protección. Pieles más blancas necesitan mucha más protección. Entonces, en función del color de la piel, del tipo de la piel, le recomendamos el factor de protección. También miramos si esa piel es más seca, es más grasa, porque entonces miramos cuál es el excipiente idóneo que hay que darle. Pensar que un fotoprotector es una crema, como una crema o un spray, un gel, donde se han introducido unos filtros. Pero esa crema puede ser más grasa, menos grasa, puede ser, insisto, un spray, puede ser una loción. Moltíssimes gràcies, Amàlia. Doncs ja ho sabeu, tot el que heu de tenir en compte a l'hora de comprar una crema solar per aquest estiu, sobretot protecció i una mica de seny. I no només en aquests mesos d'especial calor, sinó durant tot l'any, perquè els rajos ultraviolats, encara que no els veiem, hi són. En tot cas, els experts que calculen que, en aquest cas, el melanoma, la incidència del melanoma creix any rere any un 2% aproximadament. Per tant, ben atents a tots aquests consells que us hem ofert aquesta tarda. Moltes gràcies, Joan.